Avui hem fet un treball de connexió i ho hem fet fent 3 passos, diguéssim, progressius o successius en els quals hem anat afegint una cosa cada vegada. El que hem treballat bàsicament és que en els moments en què no hi ha d'haver informació la connexió és pràcticament zero, mínima, i en el moment en què hi ha alguna informació els dos connectem, ella resistint-se a la meva informació. I penseu que també han canviat de braç, en lloc de la dreta la follower i l'esquerra el líder, al revés, l'esquerra la follower, dreta el líder. Per fer aquest pas. Llavors, la primera feina que tenim aquí era generar energia de translació recta. Per tant, jo faig aquesta molla amb connexió, m'aparto i la deixo passar. És un left side pass de la follower, amb mà canviada. Jo torno al meu lloc, genero aquesta energia, m'aparto, és de 6, rocks, triple, triple. Quan això ja ens surt bé, llavors no només faig una energia en línia recta, sinó que l'enclino una mica. Si la obriu massa, perdeu molla. Heu de fer obrint una mica a la vegada que l'empenyo. I el meu rock sempre és enrere, jo no me'n vaig endavant, no és això. D'acord? I aquí, com que li faig energia de rotació, la follower gira. Si ens surt això, llavors jo acompanyo la follower amb aquest outside, però només l'acompanyo. No es tracta de que com que aquí m'he quedat curt, llavors aquí jo li dono la volta, sinó que jo simplement l'acompanyo perquè he generat energia de venir i de rotació amb l'1-2. En el moment en què estem donant la volta, segon punt crític, la connexió ha de ser molt fluixa, només suficient perquè jo l'equilibri a sobre seu. No l'estic fent girar i no l'estic fent desplaçar. Això ho he fet en l'1 i el 2. Si en l'1 i en el 2 se m'ha quedat aquí davant, aquest pas no el puc fer. Ja no la podré fer passar. Per tant, si això surt bé, vol dir que notem que més o menys girem equilibradament sense connexió aquí, llavors ja afegeixo una volta del líder. Serà, fem a poc, en el primer triple, els dos girem. Hem d'intentar que, fem d'aquest costat, que la mà estigui més o menys aquí al mig. Si la poso massa a prop seu, jo em desequilibraré, si la poso a prop meu, es desequilibrarà ell. D'acord? Ves això. I ja està. I llavors hem practicat allò de les frases i avui hem afegit que per comptes de parar-nos hi posàvem algun jazz step, hem proposat tots els tatxos a darrere o a davant o el que vulgueu vosaltres.